Som al Gerri de la Sal, Pallars Sobirà. Estem travessant el pont romànic i anirem cap al monestir. Però diu la llegenda que l'abat del monestir de Gerri de la Sal va caure malalt. I amb un pesar i un dolor sobre el cos que no s'aguantava, a fer cridar d'urgències a un metge. El metge, quan hi va anar, amb un tres i no res, va veure que aquell abat no tenia solució. I l'abat, veient-li allò a la mirada, es va esparverar. Va cridar els seus subordinats, els va fer tornar amb un cofre curull d'or, ple a vessar. N'hi haurà prou amb tot això per curar-me? Va dir l'abat, espantat i delerós alhora. I el metge, però, li va dir que no. Que no hi havia res a fer, que s'anés preparant per la mort. El metge va agafar els seus bàrtols i se'n va anar. I diuen que mentrestant sortia al monestir encara va sentir l'abat blasfemar i dir que si tot aquell or no l'havia de servir per res, que ja el podien tirar per la claveguera. I els monjos obedients diuen que van fer allò que l'abat havia ordenat. Després es van tornar bojos buscant aquell or, intentant recuperar-lo, però mai el van trobar. I diuen que encara està allà, al monestir de Gerri. A partir d'aquí començarà la nostra història d'avui. Gerri de la Sal, a banda de ser famós pel seu monestir, també ho és per allò que conforma el seu propi nom, la Sal. Som els Salins. Aquí treballava una noia que es deia, o l'anomenaven, la Morisca. I la Morisca treballava de sol a sol, de juny a setembre. Ara bé, no abans de Sant Joan, perquè estava penalitzat. I fins a setembre, si és que les pluges ho permetien. Avui, però, la Morisca ha hagut de marxar abans d'hora de la feina. S'han hagut d'anar fins en seu. I és que allà la seva padrina està malalta. Viu a casa Trementina, una casa que ja fa aigües per totes bandes. I la noia està preocupada, molt preocupada, perquè sembla ser que aquella dona que tant s'estima s'esfondrarà amb la mateixa casa. Ha hagut de marxar, doncs, abans d'hora de la feina, però hi ha deixat treballant a la seva germana, la Xica i el Mitjà. Espera que tots dos puguin treure's amb aquesta feina un bon salari, que és la connotació que ens porta a la Sal. Salari. Són forts i són joves. Són requeriments imprescindibles per poder treballar en aquestes condicions tan i tan dures. Les primeres notícies documentades que tenim dels Salins de Gerri són al segle IX, on a les escriptures del monestir ja sortien com a propietat dels monjos aquestes 11 hectàrees de terreny saliner repartides a un costat i a l'altre del poble i una petita part a l'altre costat del riu, a més del brollador d'aigua salada. Durant l'època d'estiu arribaven a fer aquestes més de 1.500 tones de sal en aquests 3 mesos. Degut a l'estacionalitat de la fabricació de la sal, aquesta feina era un complement a qualsevol activitat que poguessin tenir. De fet, grans i petits, durant l'estiu, treballaven de sol a sol per poder recollir el màxim de sal possible i tenir el màxim de benefici possible. Tot conjunt saliner ha de tenir un toll per emmagatzemar l'aigua durant tot l'any, una caseta per emmagatzemar la sal en època de producció i, finalment, aquestes dues piscines que veiem aquí. Aquesta és l'arcabota, que té la mateixa funció que el toll, que és augmentar la salinitat, i l'altra és l'era, que és on cristal·litza. Fins que l'aigua no arribi a l'era, no es treballa. Per tant, si tot va bé durant l'estiu, en època de producció, entre 5 i 7 dies l'aigua de l'era és evaporada, anant-la treballant, i precipita la sal i aconseguim tenir entre 250 i 300 quilos de sal per recollida. Això per 7 dies a la setmana per els 3 mesos de producció de l'any. Recordeu que hem dit que la Morisca se n'ha anat fins en seu a peu a casa de la padrina, oi? Ara nosaltres també anem en seu, però no anirem a peu. 3 quilòmetres i mig creuant el pont romànic? No, farem pràctic. Som-hi, va, i anirem en cotxe. Ja m'ha arribat. Ja m'ha arribat el trencall que fa de drecera pel camí on la Morisca va anar per arribar fins a dalt de tot en seu. Fixeu-vos-hi, és per aquí. Ara bé, les condicions no eren les òptimes per caminar. Era molt tard, bocafoscant,
Ell anava amb presses, anava cansat tot el dia de treballar. I es veu que de cop i volta va ensopegar, va fer una camboleta, va relliscar un parell de metres abans i va anar a parar dins una mena de venc, com un forat. Es va quedar tan espaordida que no es va moure durant uns quants minuts. I quan es va haver asserenat va començar a buscar les palpentes. I aleshores va tocar una cosa estranya. Ho va agafar i va veure que era un llibre. Més que veure-ho, ho va notar. Quan va sortir el clar de lluna, se'n va adonar. Era un llibrot gros, massís, pesant. Però tenia tanta pressa i estava tan neguitosa que va començar a pujar ràpidament altra volta fins a arribar en seu. Vinga, va, ara toca anar a veure què ha passat amb la padrina. Som-hi. I ja som aquí, en seu. Si dèiem que casa Tramantina gairebé no s'aguantava, veieu que l'església també ja amenaça ruïna. El cas és que la padrina aquella mateixa nit va morir i possiblement li van fer els funerals aquí i la van sebollir en aquest espai, que potser també era el cementiri que la va acollir finalment. Sigui com sigui, abans no hagués finat, la pobra morisca la va vetllar tota la nit i li va cantar cançons, li va fer putxons, abraçades... Se la va estimar fins l'últim moment, però mentrestant la dona dormia i estava entre la vigília i la mort, ella, la morisca, va agafar aquell llibre i va començar a mirar què hi havia a l'interior i va veure que hi havia miniatures precioses i paper d'or i unes lletres i una grafia de la qual no en tenia res i el diable també dibuixat, gros, prominent. Què era tot allò? Sigui com sigui, al morir la padrina, el llibre va quedar de banda i la morisca se'n va oblidar absolutament. Veurem què passa a partir d'ara. Però les desgràcies no venen mai soles. La morisca se'n torna cap a Gerri de la Sal, passen les setmanes i de cop i volta se n'adona que el germà, el mitjà, s'ha petat tots els diners del salari de la Sal. Tenen un deute enorme i qui tornarà? Tota aquella calarada. La morisca comença a donar-li tombs, a pensar com s'ho farà per treure tants diners de vés a saber on. I pensant, se'n recorda d'aquest llibre que es va deixar a dalt a casa Tramantina, en seu, aquí on encara som. Se n'hi puja, se'n va fins a la casa, l'agafa de la lleixa i se'n va directament cap a Gerri de la Sal, altra vegada per parlar amb un benedictí amb el qual hi té molta confiança. L'home se'l mira, és jove, i quan veu tot allò, la seva cara es posa blanca, pàl·lida. Què passa? Què hi veus? Què hi diu? Posa com poder trobar el tresor de l'abat. Us en recordeu d'aquell tresor que hem dit que l'abat va fer tirar aquelles monedes d'or per la claveguera en la primera part de la nostra història? I com ho podem aconseguir, això? Vinga, va, que ens tornarem tots rics. Però aquí és on el benedictí, mort de por, li va dir amb una veu ben prima a la morisca. Per poder trobar aquest tresor s'ha d'invocar el diable. I com que s'ha de llegir d'aquest llibre la invocació, només ho puc fer jo. Vinga, doncs, endavant! I la qüestió va ser la següent. L'home, tot i que no les tenia totes, va fer el que se li va dir. Les condicions eren aquestes. Una cruïlla de camins, com aquesta, no amb tres, amb quatre. Quatre persones, cada una d'elles, amb un ganivet a la boca. Un cercle tot concèntric de sal. Havia de ser a la Vilesa, un poble veí. I per última cosa i com a requisit, anar-hi amb una misericòrdia. A veure, una misericòrdia? Sabeu què és una misericòrdia? Sabeu qui és la misericòrdia? Sabeu on es pot trobar una misericòrdia? Sisplau, que algú ens expliqui què és una misericòrdia? El nom de misericòrdia sembla, segons la tradició, que vindria d'una petició de monjos i de clergues que, atès que havien d'estar moltes hores drets pels oficis religiosos, els monjos de més edat van demanar que per misericòrdia els hi fessin algun tipus de seient, més o menys amagat, més o menys dissimulat, que els hi permetés estar asseguts encara que aparentment estiguessin de peu. Aleshores, en els cadirats de cor d'aquests segles del gòtic, el 13, el 14 i el 15, trobem aquest tipus de seients a sota del seient. Si el seient és aquesta peça, quan s'aixeca, el que hi ha a sota és aquesta petita mènsula
que gairebé sempre es decorava amb figures humanes o animals, amb escenes diverses, i que servia per recolzar-se, fent veure que estaven drets, però que en realitat estaven asseguts. Aleshores, aquestes misericòrdies que estaven en un lloc reservat als religiosos, que la gent, diríem, del carrer no podia veure, estaven decorades d'una manera que crida moltíssim l'atenció, perquè els temes triats gairebé sempre eren temes profans. Un dels llocs més bonics, més interessants, és el cor de la Catedral de Barcelona, on trobem aquestes misericòrdies, és a dir, aquestes mènsules amb decoració escultòrica. La morisca va enredar amb el benedictí perquè l'ajudés a aconseguir tot allò que havien de menester per al ritual. I on eren tots aquests objectes o aquest material? Doncs aquí, al monestir de Gerri de la Sal. No sabem per on van entrar, si per la porta principal, si van entrar pel cementiri, pel claustre, pels horts... El cas és que un cop a l'interior van agafar sal, sal de taula, que és el que demanava el ritual. Van agafar els ganivets i també del cor, que ja no existeix, en van agafar una de les misericòrdies. Ningú en absolut se'n va adonar d'aquelles mancances l'endemà. Ara bé, ells sí, se'n van anar corrents fins a Vilesa, a l'encreuament, a la Cruïlla. Nosaltres també hi anirem, però anirem en una mena de Vilesa que ens hem inventat, perquè realment la Cruïlla de quatre camins que havíem de trobar, no l'hem trobada pas. Es creu que originàriament el monestir era una església visigòtica, i cap a l'any 839 ja era un monestir benedictí, depenent del comtat de Tolosa i sota la jurisdicció del bisbat d'Urgell. El fet que el monestir el construïssin aquí a Gerri i no a qualsevol altre lloc del Pallars ens fa pensar que va ser gràcies al brollador d'aigua salada. L'or blanc de l'època, qui tenia sal, tenia poder. De fet, gràcies a la sal i a la riquesa que aquest els donava, el monestir de Gerri tenia propietats a tota Catalunya. I fou amb els comtes del Pallars que li van acabar de donar a Santa Maria l'empenta que necessitava. En l'època de major esplendor del monestir, havia arribat a tenir 56 monjos transcrivint documents i gestionant totes les seves pertinences. I no és fins a finals del segle XV quan comença la seva davallada. Cap al 1821 es comencen a subhastar tots els béns del monestir. I no és fins al 1835 que, amb l'exclaustració dels monjos, el monestir deixa d'existir com a tal. Anys més tard, cap al 1870, aquest monestir passa a parròquia i és llavors quan la gent del poble se'l comença a sentir seu i impulsen diverses restauracions per poder-lo conservar, tal com el tenim ara. I ja som, ja hem arribat a la Cruïlla on s'ha de fer el ritual. La Núria, que està darrere la càmera, i jo hem estat tota la tarda invocant a tot el santoral perquè ens aportés una mica de cel, de tempesta, una mica de vent, d'aire, de tempesta, i és que aquí passarà alguna cosa potent, satànica. Us recordem qui ha vingut a fer aquest ritual, però. El benedictí amb el llibre i la misericòrdia, la morisca, el germà mitjà de la morisca, que és qui ha perdut tots els diners jugant a les cartes, i la germana petita, la xica. Quan arriben aquí, es posen cada un d'ells mirant en direcció a un punt cardinal. Alhora es posen el ganivet a la boca. Alhora el benedictí agafa el llibre, comença a llegir i es posa la misericòrdia davant la cara. També, alhora, i no sabem com perquè només té dues mans, comença a fer un cercle ben rodó al voltant dels seus companys. I llegeix, i llegeix, i llegeix. És al cap d'una estona quan la terra comença a oscil·lar lleument. El benedictí segueix llegint. El terra ja no només oscil·la, sinó que comença a tremolar. Tot se sotragueja, es comença a esberlar, es fan fissures, comença a sortir sofre del capdavall de tot. La sal surt disparada, fa una cortina de fum tot al seu voltant. Els germans marxen esperitats. El benedictí vol seguir llegint. És incapaç, però no li surten les paraules de la boca. El diable comença a emergir i quan se'l veu davant, el pobre li agafa un atac de cor i cau a terra, fulminat, mort. Els tres germans de Gerri han desaparegut. Han arribat cames, ajudeu-me el poble. I el diable
hagut d'entornar-se en el capdavall de la terra perquè el ritual no ha arribat a la seva fi. Diuen que l'endemà al matí, un veí de Baén, anant cap a Gerri de la Sal, es va trobar pel camí, dins un cercle de sal, un benedictí mort, el nostre benedictí. Per més que van investigar, no van saber què havia succeït, tampoc qui l'havia acompanyat. L'home estava amb la cara contreta, deformada, però també amb una misericòrdia a la mà. No es va trobar res més, però, cap altre objecte, a part d'un ganivet, que potser algú altre s'havia deixat. El benedictí, com que havia desobeït certes normes fent aquella mena de ritual estrany que van suposar que havia succeït aquella nit, el van enterrar, sí, aquí, al claustre, però el van enterrar capiculat, no en direcció amb els peus cap a l'hort de les Oliveres perquè quan s'aixequés pogués anar fins a Jerusalem, no. El van enterrar en direcció contrària perquè, en tot cas, si tot anava bé, s'equivoqués si li arribava el moment de la resurrecció. I mentrestant, la morisca... Diu la veu popular que sí, que va marxar cames, ajudeu-me, que va deixar el benedictí tot sol, desemparat, però les mans buides no les duia. Amb ella es van portar el llibre, aquell llibre que era tan important. Es conta aquí a Gerri de la Sal que, de fet, el llibre va cremar a dalt, en seu, a la llar de foc de Casa Trementina, però nosaltres tenim una altra teoria, i la teoria és la següent: que la morisca va aprendre a llegir, va aprendre a interpretar aquells signes i que de tot allò en va treure molt profit. I si no, estigueu a l'aguait.